I a continuació anem al món pedagògic. Ja saben que les institucions són fonamentals i en aquest cas anem a parlar, per exemple, d'una representant, en aquest cas la secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, Imma Cerdà. Què tal? Benvinguda. Moltes gràcies. Un plaer tindre't ací. Plaer és tot meu. I tenim ací a Teresa Juan Montpó. Què tal? Benvinguda, vicepresidenta de FAMPA València i coordinadora de AFA Alzira. Molt bé, exacte, gràcies. Quantes sigles i quantes responsabilitats teniu, eh? Sí, sí. Molt bé. Què anem a dir de, precisament, l'Associació Valenciana, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua? Estem parlant, quants anys té, Imma, ja? 25 fem enguany. 25 anyets, quasi res. 25 fem enguany i havia passat com un bufit. I tu estàs ahí? Jo em porto 10. Portes 10. Jo em porto 10. Jo entri en la primera renovació. Sí, com has viscut aquesta evolució dels últims 10 Amb anys? patiment. Perquè han patit molt i Els últims anys amb molt de seguim patint, patiment. no? Sí. Però, a veure, aquesta és la societat que tenim i... És un reflexe del que som? No, crec que no. Què penses tu? Crec que no. Crec que és un reflexe de cap a on està anant la societat, perquè no recorda qui és, precisament. Perquè nosaltres som altres, però ens estan venent un discurs precisament contra la nostra pròpia identitat, i ahí eixim perdent. Si més recordàrem qui som, millor ens aniria. I què penses que podríem fer per a revertir aquest posicionament, jo diria també ideològic, que està tenint la societat? Bueno, això ja ho sabera. Seria presidenta del govern. No, a veure, estem parlant de persuadir contra argumentar. Estàs parlant d'arguments que apel·len al cervell i que apel·len a la reflexió front a arguments que apel·len a la persuasió, al fetge directament. I contra això és molt difícil, Ens cal practicar molt l'empatia lingüística i l'empatia afectiva, perquè estan intentant vendre'ns un futur i un món en què no ens anem a sentir gens còmodes, ni tu ni jo, ni qualsevol que tinga cor. Així que és una batalla de la llengua, però és una batalla del futur, és una batalla del clima, és una batalla de la convivència. Dies com avui són dies molt bonics, són dies en què penses i passeges per l'avinguda i dius tot no està perdut. Com pot estar perdut si tenim aquesta societat que clama per un futur millor per als seus fills? Què passa pel valencià en este país nostre? No, tot no està perdut. Ens toca esta batalla? Sí. Fa 25 anys hi havia una altra? Pitjor. La batalla de València, qui no vulgui recordar-la, que no la recorde. Però qui l'hem patida, sabem molt bé què era. A nivell social hem patit molt. Sí, cada generació té els seus patiments. I estos són els nostres. Has parlat de batalles, Imma. Teresa Juan, conta's una miqueta des de la teva perspectiva, no? També encapçales com a vicepresidenta de la FAMPA i coordinadora de l'AFA. Quin camí queda per a recórrer per a en algun moment poder normalitzar que l'estima per la nostra llengua i l'estima per la nostra condició cultural valenciana se normalitzi? Pues jo crec que el camí és l'educació, i en l'educació s'està fent molt bon treball per escampar el valencià, normalitzar-lo ja, que ja fa tants anys que parlem de normalitzar i ara hem anat arrere, no? El tema de la llei de la llibertat educativa, que va donar peu al moviment de famílies pel valencià, perquè és que al final les famílies som tot, vull dir, les famílies som les que hem d'estar ahí al costat dels centres educatius per a que aquestes coses avancen, per a avançar, no per a anar arrere. Pues crec que és aquesta educació la que hem de continuar, no, defensant el valencià en les nostres escoles i hem de continuar defensant la concòrdia també, vull dir. No està en dividir i en segregar, no? Per què li hem de llevar a un xiquet l'oportunitat de que aprenga el valencià? Quan és riquesa, això és riquesa. Vull dir, en els centres educatius el que s'ha de proporcionar és l'ocasió de que tots puguen aprendre com més millor i aprendre una llengua sempre te va vindre bé. I a banda d'això, tenim altres problemes també en els centres educatius, no? Com és l'estat en el que estan els centres educatius
que és una de les campanyes que avui hem portat així a la trobada des de FAMPA València, que és aconseguir que els centres educatius siguin uns centres en condicions. Mira la calor que fa avui, no? Nosaltres portem el palmito del confort tèrmic, volem que els centres educatius siguin centres confortables per als nostres fills i filles, però també per als docents que treballen allí, no? I aquesta és la campanya que estem fent ara, que estem arreplegant signatures per aportar una iniciativa legislativa popular a les Corts Valencianes i a veure si podem aconseguir un compromís de tots per a poquet, anar acondicionant de deberes els centres educatius per dins i per fora. Moltíssimes gràcies a les dues per la tasca tan important que heu fet des de fa temps i que aneu a continuar fent. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Sí. Gràcies a vosaltres. Sense moviments com els que encapçaleu, no n'hi hauria futur. El futur passa per la societat i la societat s'ha de moure. I això és bona mostra d'això. Gràcies. Gràcies.